La justícia és un dels fonaments de qualsevol societat democràtica. És un servei públic essencial de l'estat de benestar que ha de facilitar la resolució dels conflictes en tot tipus de relacions interpersonals i amb organitzacions, i sempre amb garanties de seguretat jurídica. Per complir el mandat del Parlament de Catalunya de tractar de manera integral tots els temes que afecten el servei de la justícia, construïm una taula on hi són representades una seixantena d'entitats, les administracions locals i la Generalitat. Iniciem així un camí de reflexió, participació i consens que ens ha de portar a assolir el Pacte Nacional per la Justícia a principi de 2023. A les persones més vulnerables i que disposen de menys recursos, els hem d'assegurar el coneixement i la utilització d'uns serveis que els garanteixin l'orientació i l'assistència jurídica gratuïta, amb unes condicions dignes per als professionals de l'advocacia. Hem de desenvolupar i donar contingut als drets de les víctimes dels delictes, a qui cal oferir una atenció integral per evitar-los la revictimització. Se'ls ha d'acompanyar i assessorar en les relacions amb les instàncies judicials i així aconseguirem minimitzar-los les seqüeles i les ajudarem en la recuperació psicosocial. Les solucions tecnològiques i la innovació han de portar més transparència, eficàcia i agilitat als procediments judicials. El desenvolupament del sistema de gestió processal e-justícia.cat i la interoperabilitat en un marc general de modernització de l'administració de justícia són eines clau per aconseguir-ho. Les faltes i els delictes lleus han de tenir altres respostes menys aflictives per als condemnats que les penes privatives de llibertat. En aquests casos, hem de poder generalitzar el compliment de mesures penals alternatives, que faciliten una millor reinserció dels penats a la societat i alhora garanteixen els drets de les víctimes. Les instàncies judicials haurien de ser el darrer recurs per resoldre conflictes. La mediació, l'arbitratge i la conciliació estalvien recursos a la societat i permeten, a través del diàleg, solucions més eficaces i amb més celeritat. La justícia i el dret s'han mantingut com un dels àmbits més refractaris a l'ús de la nostra llengua. Els ciutadans, professionals i operadors i el propi estament judicial donem com a bona una inèrcia que no hem aconseguit canviar. Ens cal un plantejament integral i durador per fer del català una llengua d'ús habitual i normalitzat en aquest àmbit. L'entramat competencial de la justícia a Catalunya en dificulta la governança i que es puguin emprendre determinades accions transformadores. Però per fer avançar l'administració de justícia cal aprofitar al màxim el marc actual i explorar noves vies de col·laboració amb l'administració de l'Estat. I no oblidem la perspectiva de gènere, que ha de ser present de manera transversal en totes les reflexions i que volem incorporar a la composició dels grups de treball.